Els catalitzadors són substàncies que el que fan és fer que les reaccions químiques vagin més ràpides. És a dir, les molècules de gas s'absorbeixen a sobre del sòlid, aquestes canvien les seves propietats i, per tant, si reaccionen més ràpid farem que el procés sigui molt més eficient. Nosaltres, aquí a l'OPC, fa molt temps que treballem amb catalitzadors i en concret els utilitzem per aplicacions ambientals i per aplicacions en el camp de l'energia. En aquest cas concret, el que hem fet és trobar un catalitzador que és capaç d'eliminar el metà. Per què és important eliminar el metà? Perquè a molts motors de combustió que funcionen amb benzina, amb gasoil o ara mateix amb gas natural, igual que les calderes de gas de casa, utilitzem aquests combustibles que generen metà. I el metà és un gas que té un fort efecte hivernacle. Amb aquest catalitzador el que aconseguim és que ràpidament el metà amb l'aire es pugui combinar i oxidar-se i donar diòxid de carboni, que malgrat ser un altre gas d'efecte hivernacle, té un poder, diguem-ne, molt menor. Per tant, si eliminem el metà, estem aconseguint millorar, diguem-ne, el seu impacte a l'atmosfera.